sabeu, avui és la darrera classe del Josep Puntal. Oh, quina cosa. I volíem reunir-nos uns quants exalumnes actuals i també els actuals per, en poques paraules, Josep, donar-te les gràcies pel teu mestratge. Oh, imagina't. Per les teves classes. Oh. I com que sé que no t'agrada que fem aquestes coses, fes la classe. Molt bé, doncs, aviam, jo el que volia fer avui, que no era cap, insisteixo, res que d'això, era intentar donar sentit al conjunt de classes que he fet, perquè aquí, evidentment, els consumidors pels quals parlo són els que han estan fent el curs sobre el per què estudiar episodis com els de la Guerra Freda en profunditat. A mi em sembla que aquesta mena d'anàlisi són necessaris no solament per entendre millor uns esdeveniments puntuals, sinó per intentar de trobar pel de sota, comparant-los, els elements comuns que ens permeten descobrir corrents profunds a què aquests esdeveniments van lligats. Jo diria que la primera cosa en què voldria situar això, perquè si no no s'entén ben bé, és que el període aquest que estudiàvem, el de 1945 fins més o menys ara, és un període que respon a dos corrents, a dos períodes diferents. I a mi em sembla que justament si hi ha una cosa important és captar aquest canvi. Vull dir, hi ha un primer període, un primer gran corrent, que un podria dir que comença 30 anys abans amb el triomf de la revolució bolxevica a Rússia i que acaba efectivament del tot el 1989 amb la liquidació de l'àrea del socialisme realment existent a l'Europa Oriental i de la pròpia Unió Soviètica poc després. I després hi ha un altre corrent que comença abans que s'acabi aquest, perquè les coses no passen d'aquesta manera sobtada. No és veritat que un se n'anés a dormir a l'edat antiga i es despertés el primer dia de l'edat mitjana, que comença abans, que comença mitjans dels anys 70 i que dura fins ara i en què estem encara plenament fixats. I a mi em sembla que percebre aquest canvi fonamental que es produeix en aquests anys és una cosa molt important justament en aquests moments. Quan es parla de lliçons de la història, es comet molt sovint l'error de fer comparacions simplistes amb el passat, inútils, perquè no hi ha dos moments o dues circumstàncies històriques iguals. És el mateix que deia Kindelberg respecte a les lleis de l'economia, que a vegades sostenia que només tenien valor general aquelles que es referien a trivialitats de sentit comú. La llei de Grècia, no? Allò, la mala moneda expulsa la bona moneda del mercat, vale, això és una cosa, una trivialitat lògica, no? D'aquelles que tal. Amb les lleis de la història passa una mica el mateix. Però el que està clar en el terreny de la història és que entre aquelles percepcions de sentit comú que per la seva validesa universal podríem considerar com a lleis, figura en lloc destacat la que cap avenç social no s'aconsegueix sense lluita. Una mena de lluita que només pot tenir èxit quan es basa en l'existència d'una conscienciació col·lectiva. I a mi em sembla que si per alguna cosa serveix aquesta cosa que és l'estudi de la història és justament per ajudar a crear aquesta mena de consciència que fa falta. Per això la idea de fer un curs sobre aspectes diversos de la Guerra Freda per analitzar-los críticament, etc., en realitat era una idea que la voluntat que tenia era la voluntat d'intentar situar-se en aquesta mena, si voleu, d'arc més ampli per plantejar-se aquesta mena de problemes en profunditat. Era només i senzillament això, no era cap altra cosa. O si no voleu fer cap pregunta, encara que sigui molt abans de l'hora que havíem acordat, com que la feina que havíem de fer ja l'hem feta, tot el que em toca és plegar la classe, però plegar només la classe, és a dir, sento molt, jo no em jubilo de res. Jo demà al matí faré la mateixa feina que estic fent, l'únic que no tindré és a fer la classe aquesta el dilluns que ve. Bé, això no és gaire problema, però seguiré treballant igual i us asseguro que em segueixen emprenyant perquè segueixi treballant considerablement i penso seguir fent coses, que no passa res i per tant no veig que sigui cap motiu de celebració ni de lamentació que s'acabi això. I a la mesura en què pugui ajudar en alguna cosa, el que pugui fer, és evident que ho seguiré fent. De manera que això de que avui és l'últim dia de no sé què, és l'últim dia de no res.
no passa res. D'acord? Doncs, ja he acabat. Molt abans de l'hora que em tocava, però... Sí, home, clar, això faltaria. Gràcies. Vale?